Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Palanca té costum de parar en 3 o 4 bars o fondes de la comarca. Ja fa 15 dies que tímidament intentem localitzar-lo deixant-li missatges en tots aquests llocs, però no ens ha fet ni cas. Són les 5 de la tarda. Ho hem de provar. Sortim de l'INS i anem parant als llocs on ens han dit que el podem trobar. En els tres primers no tenim sort. Arribem a Casa Mariano, de Baro, i veiem un Nissan Terrano granat aparcat al davant que sembla el del nostre home. Entrem. Catalunya Ràdio presenta... Tor. 13 cases i 3 morts. La primera sèrie de no ficció a Catalunya Ràdio amb Carles Porta. Repenjat a la barra, amb una copa de ratafia a la mà i parlant amb el propietari, el trobem. Estem sols. El Mariano, l'amo del bar, Palanca i nosaltres. L'escenari no pot ser més propici. Bona tarda. Ah, bona tarda, bona tarda. Aquests periodistes viuen molt bé, Mariano, ja ho veus. Ai, que en teniu poca de feina. Home, justament estem treballant. El venim a veure vostè. A mi? Ha! I què voleu d'un pobre desgraciat perseguit per la justícia? Ja heu pujat a Tor? Sí, ara mateix en venim. I què? Si passa bé per la carretera? Hi deu haver gel encara, sí, no? Sí, hi ha un bon tram de gel, però hem pogut pujar bé fins al poble. I més amunt no hi heu anat? No, ens ha fet por trobar massa neu. Sí, potser encara n'hi ha. I no heu trobat cap contrabandista? No, només hem vist el Lázaro. Aquell boig era allà dalt? Sí, hem parlat una estona, molt majo. Un desgraciat és. Au, va, Mariano. Posa'ls una ratacia. A què voleu una ratacia? Sí, sí, a mi ja em va bé. Amb la mirada adverteixo els meus companys que acceptin l'oferiment per no trencar el bon rotllo. Però el Pepe, com sempre, viu al seu aire i demana una Coca-Cola. Ah, una Coca-Cola! Qui ets, maricón, tu, o què? Maricón o policia, eh? Què ets, tu? El Pol no se'n pot estar i esclata a riure. I tu què rius? Bon altre carallot! Au, va, posa'ls a ratacia a tots tres i no se'n parli més. Ai, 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 penso a veure si això s'embrutarà. Però no, no solament no s'espatlla la cosa, sinó que Palanca ens sorprèn novament. Mariano, porta unes cartes, va, que farem una botifarra amb aquests de la tele. Perquè sabeu jugar a la botifarra, suposo. Home, una mica, però només una mica. No us penseu que en sàpiguem... Calla i seu! Vosaltres dos, contra lo Mariano i jo. Si mos guanyeu 50 tantos abans que nosaltres arribem a 100, faré el que vulgueu. Si no... Us fotrà la vell i us tirarà al riu. El primer de dir trumfo és Palanca. Es nota que aquells dos s'hi han passat moltes hores jugant. Però avui la sort està del nostre costat. I tot i que els veterans no paren d'esbroncar-nos i allisonar-nos, el Pol i jo fem molt bon paper. El Pepe, assegut entre Palanca i jo, va bevent ratafia i de tant en tant diu «És prou bo això, tu!». La partida dura una mica més d'una hora i fem baixar coll avall tres ratafies cada un. Palanca és el que mana, però ell fa globs d'elefant i nosaltres de periquito. Quan ell acaba, nosaltres encara tenim la copa plena i llavors ens increpa. Va, foteu-vos això d'un glob que no teniu sang, collons! I per no fer-lo emprenyar, li fem cas. I de seguida arriba una nova ronda. Quan nosaltres arribem als 50 tantos, ells encara no n'han fet 75 i el Mariano, tot foteta, el punxa. Au, Jordi, que aquesta canalla també hem fotut. Ara els hauràs de donar la teva part de la muntanya. Calla, carallot, que no veus que el que volen és treure'm per la tele? Eh que sí, nois? Sí, nosaltres fent-li una entrevista ja estaríem contents. Ara acabem de jugar. Qui perdi, pagarà les copes. Guanyen ells i paguem nosaltres. Però el resultat és ajustat i aquella partida de botifarra ens fa guanyar molt de respecte davant d'aquell homenot de la muntanya. Per acabar d'arrodonir la jornada, Palanca accepta pujar a Tor amb nosaltres uns dies més tard. Dimecres he d'anar a mercat a Pobla. He de vendre algun euga si vull menjar. Dijous a les 9 del matí, siré a la muntanya. Esmorzarem i pujarem cap dalt. Només li falta dir, és una ordre. Però ja ens va bé, molt bé. Thank you.
fantàstic. No ens podem creure que haguem tingut tanta sort. Entre el resultat de la partida i els efectes de la ratafia, ens hem oblidat totalment de la trobada amb el Lázaro i del sopar d'ahir la nit amb la família Monster. Estem senzillament eufòrics. Al vespre encara tindrem una altra sorpresa agradable. Després de moltes trucades i alguna visita, les anomenades pubilles de Tor, les dones que el juliol de 1995 eren a dalt, en saber que Palanca ha acceptat pujar amb nosaltres, també accepten pujar-hi elles. I com que l'endemà és diumenge, quedem que les anirà a recollir el Josep, el taxista, una per una, i dinarem a Tor. Encara estem lluny de descobrir qui és l'assassí, però reunir material per fer un 30 minuts sembla que hi és una altra cosa i que comencem a tenir-la a l'abast. Fa una setmana no teníem res de bo per fer el reportatge i en un sol dia ha canviat tot. Sopant ens bevem dues ampolles de vi. Estem tan contents de l'èxit amb la partida de botifarra en Palanca i el sí de les pubilles que ens deixem anar. I encara allarguem la vetllada baixant a fer una copa a Rialp, a la bolera del Club Vall d'Àssua, un dels pocs llocs que està obert fins a les 12 o la 1 de la matinada. Els dissabtes potser una mica més i tot. Com que ja anem contents de debò, s'ofereix a portar-nos-hi el Josep, el taxista amb el seu Mercedes. A Rialp jo encara m'empasso tres ratafies més. L'última, però, no me la puc ni acabar. Recordo que pujo al cotxe, al seient del copilot, i porto la copa plena a la mà. El Pol i el Pepe no van tan torrats com jo, però déu-n'hi-do. És evident que hem ofegat les tensions en alcohol. Amb la copa a la mà i amb el taxista al volant, tornem de Rialp cap a Lins, uns 30 quilòmetres de revolts. I no es vessa ni una gota de ratafia. D'això me'n recordo molt bé. De la resta, de res. L'endemà, els meus companys m'expliquen que tot just baixar del cotxe em va caure la copa sencera. Vaig vomitar tot el que havia begut i menjat i vaig caure pla com una xapa. Em van ficar al llit i algú em va despullar. L'endemà al matí, amb una ressaca de mil dimonis, el Josep ens puja a Tor amb el jeep. Fa un dia preciós, encara que jo el veig gris, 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 gris fosc. Quan arribem a dalt, a Tor, fa vent. Un ventet fresc que em retorna una mica. Allà ja ens esperen les pubilles, la Sisqueta, l'Emília, la Concepció i la Pili, la filla de la Sisqueta. Totes quatre eren a Tor el juliol de 1995 quan van matar Sansa. Abans d'entrevistar-les, cada una ens ensenya a casa seva. És la primera vegada que pugen a Tor després de l'hivern i totes tenen ganes d'obrir les finestres de casa seva perquè s'airegi. Com que no tenen electricitat, un cop a dins no s'hi veu gens. Només es filtra tímidament algun raig de sol per l'escletxa d'algun porticó, però a nosaltres, per filmar, no ens serveix de res. Elles caminen d'esma, nosaltres filmem a les fosques, per si de cas, i el resultat és espectacular. Enmig de la foscor més absoluta, just en el moment en què cada pubilla obre la primera finestra, es produeix un esclat de llum, i entre la llum es retalla la seva silueta. Sembla que aquelles dones vinguin d'una altra dimensió. Després de conèixer les tres cases, anem tots a casa Sisqueta, al pis de dalt. La Pili i sa mare, la Sisqueta, ja han encès la llar de foc. Al costat mateix de les flames hi ha un banc de pedra que forma part de la mateixa paret. Al mig, damunt del foc, una olla negra molt gran que avui es buida i a dins no s'hi escalfa res. A l'altre costat, la cadira de la Sisqueta i la seva finestra. La finestra des d'on controla tots els moviments que hi ha a Tor, excepte els del dia que van matar Sansa. Al mig de la sala, una taula de fusta molt llarga amb dos bancs, una a cada banda. Al damunt de la taula, les dones ja han preparat unes bones llesques de pa amb tomata i embotits del Pallars. I treuen, vés a saber d'on, un porró de vi, que en l'estat en què em trobo em serveix per equilibrar de nou l'alcohol que em rega el cervell i per desemboirar-me una mica. L'escena és molt televisiva. Quatre dones a la vora del foc i un gos petaner al mig. Jo en una punta animant-les a parlar i el Pepe amb la càmera i el Pol amb el micròfon movent-se per anar-les filmant. La llum que entra per la finestra, blava, freda, i la que desprèn el foc, groga, càlida, formen una barreja de colors que té entusiasmat el Pepe,
un entusiasta de la llum natural. Que bonic que és tot això. Aquí s'hi devia viure molt bé, no? Jo era molt petita, però la gent que hi havia de feliç solament poden fer anar les vaques a la muntanya i que les vaques poguessin produir vedells i fer uns cèntims per passar l'hivern. Perquè aleshores es visquia d'allò, però no s'havia pensat mai més cap enllà, més cap al futur, perquè aleshores cada família tenia les seves vaquetes, que pogués anar a la muntanya tranquil·lament, que pogués fer la llenya que tenia de fer i que a final de temporada pues, poguessis treure uns beneficis per poder viure la resta de l'any. Però no pensàvem que hi podia haver una muntanya important a explotar fins que va vindre aquest home, el Rubén, l'andorrà, i va dir aquí es pot ajuntar pal i arinsal amb una pista d'esquí. Es pot explotar la muntanya, que pot tenir un bon futur i pot ser algo bo. Això la gent de Torn no ho va pensar, perquè cadascú anava a lo seu i es vivia d'una altra manera. La Pili té 27 anys, és enèrgica, decidida, interessant. Allà dalt ningú acaba d'entendre com és que s'ha enredat amb el sonat del Lázaro. Però què hi farem? Al seu costat hi seu l'Emília, entranyable, sempre tristoia. És la que té els records més tous i la que més dificultats té per aguantar-se les llàgrimes. Potser aquell home va ser el que mos va fer obrir els ulls i pensar que això podria ser algo. Feia poc que passava la carretera per Andorra. Bueno, que no era una carretera, que era una pista. Sense sí que ho havia vist, això que aquí hi havia beneficis, perquè era una persona llesta. A l'altre costat del foc hi ha la Sisqueta en una cadira i la Concepció, asseguda en un banc, mirant frontalment les flames. Jo la tinc al costat i a contrallum de la finestra i m'adono que de jove devia ser molt guapa. És la més serena. Bueno, no havíem pensat més llarg fins que no va estar comunicat i fins que també la vida va anar evolucionant d'una altra manera. Mira, ojalà mai s'hagués fet cap pista fins al cap del port de Cabús. Tor encara seria Tor i no tindríem aquests problemes. Segur que si no s'hagués fet la pista, Tor encara fora com Tor, però en la pista vam pensar especular i encara va ser per fer-nos malbé. I qui la va fer, la pista? La carretera. El Sansa la va fer, la carretera, però la va pagar el poble. Ell diu que havia pagat de la seva butxaca, però com que no tenia ni un duro, no la podia pagar. És que és veritat, la carretera la van fer, però la va pagar sempre el poble, de los cuartos del bosc, perquè llavors fèiem subhastes i fèiem quartos. I quan havíem pagat los deutes, los cuartos que sobraven, tant si hi havia 10.000 pessetes, com si n'hi havia 15, com si n'hi havia 20. Fèiem un reparto per les cases. De què? Quan es van fer los repartos? Dels quartos! Quan ho fèiem? Abans, Concepció, collons! Abans! No sabia. Llavors, com que s'estaven a l'ins i tenien el bestiar aquí dalt, li posaven la meitat de poble i la meitat de foraster. No me'n recordo del poble. Precisament ella va fer de minyona tant per al Sansa com per als Palanca. Sí, dona. Llavors llogàvem guàrdia pel bestiar. I al final Palanca ja no va voler pagar res, ni del poble ni de foraster. Jo no, Nosaltres només vam rebre una vegada les 15.000 pessetes i punto. I mai més. La rivalitat Sansa-Palanca és de tota la vida? No ho crec. Antes no, després se va... Més tard, no però... No te la pots escoltar. Antes no ho era, no? Jo penso que no, que no. No te la pots escoltar, la gent. L'un diu una cosa, l'altre en diu una altra. Ara diuen que aquí hi viu tot l'any Rosendo, de casa Sansa. I no és veritat. I no ho és, No ho és. Aquesta resposta fora de lloc només vol dir dues coses. L'una, que la Sisqueta està força malament de l'oïda i respon per impulsos. I l'altra, que fa estona que té ganes de dir que a l'hivern a Tor no hi viu ningú. Aquesta mania o aquesta obsessió, més ben dit, els és innata a tots. La seva filla, la Pili, aixecant la veu, li repeteix la pregunta. Mama, us pregunten si Sansa i Palanca sempre han estat barallats. Ah, no, si abans treballaven junts ja anaven junts. Sí, abans sí. Abans estàvem molt units. Quan nosaltres érem petites, era un poble que sempre hi havia ball. Hi havia de tot. Tots a l'una i tots ben units. A casa l'Emília, allí feien lo ball. El seu padrí tocava l'acordeón. Tallàvem els prats, segàvem els camps, teníem patates, teníem gra, teníem de tot. I com és que es va perdre aquella harmonia? Per un despoblament del poble. Perquè la majoria de les famílies tenia crios, els crios havien d'anar al col·legi, es va tancar l'escola de Tor, la gent que tenia fills havia de fer algo. És que escola no n'hi havia. Ens ho havíem de pagar a cada pare. Pagar una persona perquè mos donés quatre miques de lletra. Nosaltres vam marxar perquè ens vam quedar sense mare. La mare es va ficar malalta i va ser a l'hivern. La van treure com van poder i vam haver de marxar perquè el meu pare què hi feia, amb tres fills a Tor. No és que ho volguéssim abandonar, és que havíem de marxar. Així que jo cada vegada que veig que vam haver de marxar per pura necessitat i encara no us ho han volgut robar, és que m'encenc.
amb el que havien patit els meus pares, els padrins, que ho havien conservat, que els havia fet falta i no s'ho havien venut, els meus tios. I tots ho havien patit. I ara que t'ho vulguin prendre d'aquesta manera, és que no m'entra al cap. Jo tort, sempre el tinc al cap. Vaiga on vaiga, sempre el tinc al cap. Això és molt trist. El que ha passat a tort és molt trist i molt desagradable. L'Emília és la viva imatge de la impotència. Li cau una llàgrima. Després, quan ja no filmem, ens explica que en realitat la seva mare no es va posar malalta, sinó que es va cremar. Es va apropar massa a la llar de foc i se li van encendre les faldilles. Sí, de dur ho era molt. En altres també no es va passar. Mon pare se'n va salvar perquè jo vaig pujar d'estudi, que anava a estudiar a Inet, i el vaig trobar malalt. Vaig anar a buscar el metge i el van fer pujar amb un animal i jo vaig pujar a peu. Tenia una pulmonia doble. Tenia vida per poc temps. Si demà a les 6 del matí no tenim un medicament, malament, va dir el metge. Un germà va anar a buscar el medicament i el pare es va salvar de miracle. Aquí no. Aquí no s'està bé, no. Perquè passa alguna cosa i t'has de morir. I qui el va anar a buscar a l'Andorra? Sansa. Potser ell ho va fer amb tota la bona intenció del món, però no ho va saber enfocar. O el Rubén Castanyer no li va saber acceptar les seves condicions. O és que ells ho havien muntat així. Com, així? Sí, que tot havia de ser per ells tres, Rubén, Sansa i Sardà, que llavors era el president de la Societat de Condueños. Ells es creien los amos i ens volien a tots els altres fora, sense drets. Però realment, què va implicar l'arribada del Rubén? La desunió més forta de tots. Baralles, plets, morts... Fins aleshores, la gent de Tor havia anat discutint, havia fet coses, però no havia arribat a plets i coses d'aquestes. Va ser la culpa una mica d'ell, de ficar-nos en aquests jaleos. Va fer veure els dos, Sardà i Sansa, que aquí havia el gran diamant, que se l'havien de quedar ells dos i que s'havien d'oblidar dels altres. Que si la gent, pel motiu que fos en aquells moments, no vivien a Tor, per motius familiars o pels motius que fos, estaven a fora, no tenien cap dret. Doncs no, senyor. És igual. Tenien la casa aquí i tenen lo dret igual. Perquè si tu tens un pis a Barcelona i marxes, durant un any continuaràs sent teu. No serà d'una altra persona. Arribant el Rubén, va ser la desunió més gran que hi va haver i va portar-nos on som ara. Justícia, justícia, advocats i morts. De la justícia, dels advocats i, sobretot, dels morts, en tornarem a parlar. No patiu. Us en recordeu de les pubilles? Ara estava pensant, falta allò. Perquè per imatge a mi m'agradava, no? L'ambient aquell del fum, les tres, la finestra contra llum, allà de molt de poble, les tres xerrans, era molt maco l'escenari. Teníem trumfes, teníem petates, teníem... Sí. Te'n recordes? Teníem de tot. Teníem de tot. Allò mos va costar molt, eh? Vist així és fàcil, però recordeu que mos va costar un parell de mesos fer pujar a la gent a Tor. I les pubilles mos va costar molt, fins que el Palanca no va dir que sí, no va dir ningú que sí. Uh-huh. I quan van dir que sí i vam pujar, vam anar amb les tres pubilles, amb la Sisqueta, l'Emília i la Conxita, i llavors és quan es va produir aquella situació tan bonica al costat del foc a terra de casa Sisqueta. És a dir, tu vols dir que si Palanca abans no els hagués donat permís, elles no haguessin pujat? Allò va ser un permís tàcit. Ja. No era un permís escrit. Però quan nosaltres els hi vam dir Palanca ja ha pujat i mos ha dit que sí, llavors tothom es va relaxar. Ja parla amb nosaltres i tal, i doncs nosaltres també. Bueno, i lo de les pubilles va ser molt, molt xulo. A més, va durar una bona estona. Sí, sí, sí. Tu vas aguantar com un campió allí. Sí, sí, allò, tot càmera a l'ombra, però assentat, i amb uns contrallums molt macos, una atmosfera, les tres era xerrant, després l'altra mirant per la finestra des de fora. Tor, 13 cases i 3 morts. La primera sèrie de no ficció a Catalunya Ràdio. Muntatge musical, Sergi Cotillas. Adaptació, realització i direcció artística, Dolors Martínez. Guió, Laia Foguet. Narració, guió i direcció, Carles Porta. Amb les veus de Catalunya Ràdio.
I'm sleepy. I'm scared you don't need me anymore. Bring me to the light of the morning and take me through this night till the dawning. Oh, I see a warning in your eyes. And I don't need no valentines, no, no. Don't need no roses, 'cause it just take me back in time. No, no, now you're not here. Hold me just tonight. Sleep will tend me, save me. So many, and I won't get any sleep tonight. And I don't need no valentines, no, no. Don't need no roses. Just take me back in time. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.